Déu no juga els daus amb l'univers. Déu no juga els daus amb l'univers. Només juga a tocar i parar. I Woody Allen, amb aquest text, fa una dissecció realment molt forta sobre el que són les relacions de parella. En Joan i jo ens separem. Portem discutint-ho fa molt de temps. No us preocupeu. Però per què? És que no estem enfadats. Per què? Un melodrama que ens posa sobre la taula coses que potser no volem que ens reconeixin, que sabem però que ni tan sols les parlem amb els amics més propers. Mònica, tampoc cal. Per què us No, no és cosa nostra. Com que no és cosa nostra? Són els nostres millors amics. Mònica, ja saps com són aquestes coses, la gent se separa. Són moltes petites... Una sessió de psicoteràpia d'uns personatges que viuen en parella i que conviuen en parella i que tenen relacions que fan servir el públic com psicoterapeutes. No ho sé per què em vaig enfadar d'aquella manera. Em va agafar per sorpresa. Ho van dir d'una forma tan... i no semblaven tristos. En aquest espai on no hi ha prou feines diferència entre l'espai de l'espectador i l'espai d'actuació, on està ben bé barrejat, podrem conviure, tenir l'oportunitat d'entrar en les vides d'aquests personatges que ens parlaran sense pudor del que els hi va succeir. I és sorpresa, el llit? No, esclar que no. Per què ho diu? Però sóc inhibida, veritat? Recorda-ho, com ho vas dir? És increïble. Perquè és una obra que pot ser divertit anar a veure-ho amb un grup d'amics o anar amb la teva parella, però també per aquell espectador que està ja acabant la seva relació de parella i no sap com acabar-la. Venir aquí a veure l'espectacle amb la teva parella és el cop definitiu perquè ja ho deixis de cop.